Aniversaris. De tant en tant encara tornes en somnis amb la teua absència com un fardell que es carrega el muscle. Has arribat després d'un llarg i misteriós viatge que mai no expliques. A casa descobrim cambres i racons que no sabíem i els teus llibres es multipliquen estranyament a les prestatgeries. Tu no dius res del teu viatge, ni apenes parles, i fas vida a part, prop i lluny de nosaltres. A vegades sembla com si estiguessis a punt de dir-nos alguna cosa, però tot seguit tornes a encerclar-te en la mudesa i acabem avesant-nos a la teua distància, com si fosses aquella ombra de Macondo que sojornà molts anys al pati. Entre el calfred i la profunda tendresa de retrobar-te, d'ajuntar-nos de bell nou, el somni manté entreoberta aquella porta que dona al misteri pot ser tan senzill al capdavall de la vida inexplicable. I tal volta és millor així, en silenci, no trepitjar les arenes movedisses del misteri i deixar que la teua ombra busque els llocs velats en els somnis, entre el cor i les entranyes, i que passe sense dir res, impenetrable quan calles tot el que ja deus saber, etern en la seua incompletesa, d'allà aquella porta entreoberta, d'allà el temps que no té temps i es plega i desplega com la teua ombra amable. Tens la delicadesa, en cada nou aniversari, de no revelar-nos mai les 4 veritats que n'esperem amb impaciència, perquè així puguem continuar buscant-les a la palpa, en el que queda de vida recòndita, soledat i silenci, com busquem entre somnis l'alè de la teua presència.